Avui ens visita una estrella, una persona que ens fa riure a tots i totes a TikTok. Ell fa pops i ens atreviríem a dir que és dels millors millorets ever. Doncs sí, donem-li un fort aplaudiment a en Mohamed, molt més conegut com a Wiz Problema. Aquest team, let's go, let's go! Què tal, com estàs? Molt bé. A veure, sí? Apropa't una mica, que no sé si et sent la gent. Sí, estic bé. Perfecte. Bueno, escolta'm, el que sabem de tu és que ets un tio d'origen Gàmbia, nascut a Espanya, que li encanta el futbol, el boxet i també imitar a mares del TikTok. Sí. Com va començar tot plegat? Mira, he començat fa molt poc. Bueno, 6, 7 mesos, 8, no sé. Que hòstia, fort. Tio. Sí, sí, fa poc. Però fa 6, 7 mesos només i estàs a punt d'arribar a 400.000? Sí, vaig començar a l'abril a fer vídeos sèriament. Hòstia, bueno, tio. Sèriament, és que no tinc ni temps per fer-los. Però bueno, que fa poc. Si no tens temps, bueno, com ho fas? Quan trobo una mica de temps ho faig. Em sembla surrealista. És que a mi m'apareixes moltíssim al For You Page i de fet jo crec que si ara us poso un clip sabreu perfectament qui és. He buscat el teu vídeo amb més likes i aquest vídeo té 400.000 likes. Heavy. És que se te'n va l'olla. No, crec que hi ha un altre que té més. Qui hi ha un altre que té més? Un milió de likes. Un milió de likes? Un milió de likes? Sí. Quin era? Un que té 10 milions de visites. Però què dius? Sí. Se te'n va l'olla. Aquest el va penjar el cabronazi i tot. Oh! Et va donar crèdits, però? Sí, sí, sí. Vale. Em va donar molts followers, també. Olé! Sí, vale, sí, sí. Pregunta que neix del no res. Quants followers pots guanyar si cabronazi et comparteix a tu en una de les publicacions? A l'Instagram vas guanyar com 5.000 o així. 5.000? Hòstia! Sí, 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 en quants minuts o en un dia? No, 3, 4 dies o una setmana, no sé. Hòstia, quina sort. Sí, sí, va pujar bastant. Que bé. Sí, però és el segon cop que em pengen, eh? Què dius? Sí, sí, sí. És que no m'extranya, és que ets boníssim. Sí, però el primer cop em van penjar per un vídeo del meu germà, que es va fer molt viral. El Peque. El de T'han robat. Ese. El tenim, crec que el tenim. Ese. Aquest es va fer molt viral i el van penjar, també. Doncs, si us sembla, ara mirem un dels pops i després, si et sembla, podem passar al germà. Vale. Sí, sí, Maria, sí, sí, sí. He venido lo más rápido que he podido. Estaba haciendo pilates. Sí, he venido con ella. ¿Qué pasa, María? ¿Qué le pasa a la niña ahora? ¿Qué le ha pasado? Me ha dicho que tiene gastroenteritis. Gastroenteritis, sí, la barriga. Aquí imita una mare espanyola amb una gitana, una marroquí i una dominicana. Vamos, la casa, ya la feta. Muchas gracias, María, de verdad. Dios te pague, de verdad. Tienes corazón bueno, corazón grande. Muchacho del diablo, azaroso. Azaroso. La maldita vida, María. Yo le dije anoche, ¿tú te vas a comer todo eso? Sí, mami, sí. Tira para casa. Saps què passa? Que jo crec que els pops et funcionen també perquè realment, a nivell universal, cada una d'aquestes mares, cada un d'aquests fills de mare tal, s'ha sentit superidentificat amb el teu discurs. A tu t'arriben comentaris de gent que et diu absolutament això? Sí, sí. Saps què passa? Que jo penjo el vídeo i surto de l'app. És que no m'agrada, sí, no m'agrada molt el TikTok, no m'agrada el TikTok, sincerament. Que fort. Doncs per no agradar-te... Jo només faig vídeo i penjo i ja està, i surto. De fet, tens 330.000 seguidors a TikTok, 17.000 a Instagram i, com has dit, vídeos que superen els 10 milions de visites. Sí. I jo tinc una pregunta. Tu et dediques professionalment a TikTok? No, jo treballo. Feina? Sí, sí, jo treballo tots els dies, de dilluns a divendres. I de què treballes? No, de dilluns a dissabte. Hòstia. O sigui, de dilluns a divendres estava ajudant en un magatzem. És una empresa que es diu... Bueno, la puc dir, no? Sí. Marea. Vale. Per rellotges, joieria també. Que guai. Està molt guai, està molt bé. I els dissabtes, no, els divendres i els dissabtes treballo de DJ. Oh! Què dius, sí, tio? Sí, sí, sí. Jo he vist un vídeo teu on tu estaves amb el teu germà tallant-li el cabell i jo fins i tot m'he arribat a pensar... No, he sigut perruquer. Que eres perruquer? També has estat perruquer? Sí. Però mirem això. Ho he sigut també. Mira el Peque. Home, ¿qué vamos a hacer hoy? Difuminado. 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 Sí. ¿Tienes novia? Va a sacar una placa. Enseña tus bambas, graba las bambas. Con la Jordan. Con la Jordan, mini problema, 11 en la pata, no. Grava, o sigui, és la vibe, són els col·legues de darrere, és el teu germà. Ets tu, la vibe, les bambes, el flow, és absolutament tot. És tot natural. Tio, tu et rodeges de gent molt divertida. Sí, jo suposo que per això ets així de divertit, sí, tu, no? Sí, sí, sí. Què destacaries del Peque? Perquè al final tu li tutoritzes l'Instagram, tu li dius... li crees el contingut, li dius què ha de fer... No li creu res, eh? Jo el gravo sense que s'adoni. Sí? Ho gravo i després ho penjo.
I això que diu la teva mare? O, eh? O tu? Ets el seu tutor? O què diu la mama? No, el seu germà. Doncs ja està. Quants anys punt? Té el teu germà? No. No, hola, us porteu no. molts anys, llavors. Sí, sí, és com el meu fill, li porto 18 anys. Uau. Sí. Que maco, però això és molt guai, perquè el teu germà sí. recordarà quan sigui gran. Buah, és que el meu germà em portava a tot arreu. Sí. Jo me n'anava amb els seus amics grans, o sigui, això li passa al meu germà, ai, al meu pare també, que el seu germà gran li ho feia amb els seus col·legues. I després tens molt bons records, saps? Sí, sí. Llavors sí. li estàs creant grans records al teu peque. Mm. Com es diu? Omar. Omar, eh? Omar. Li dius mini problema, li igual li que tu. Li diuen mini problema, Omskit també. Omskit és el seu nom. D'on neix el nom de problema, de Wish Problema? Buah, jo és que... Fa anys era una mica liante. Eres un problemàtic, què? Sí, una miqueta. Però tipo, què? Liante. Què ja feies, què feies? La pitjor cosa que hagis liat. Buah, no es pot dir això aquí. No. No. Però si és igual, no, si ja no la lies. No, ja no la lio, però bueno, no sé, moltes coses feia. Sí. Però a col·le et refereixes o a amb cole, els pares? Al carrer, a tot arreu. Vale. Era un liante, era un perla. Eres un perla. He canviat molt. I què t'ha fet canviar? La dona, la meva nòvia, tinc nòvia. Sí, tinc sí, ja ho sabem. La Maica. La Maica. La Maica m'ha ajudat molt, per exemple. I tu què creus? Que estaves perdut en algun moment i de cop i volta vas conèixer la Maica i vas canviar simplement perquè et senties millor persona al seu costat o perquè ella et va dir, tio, Wiz, bueno, Mohamed, saps? Wiz, em diu Wiz. Et diu Wiz? Bebé. Ah, clar, bebé, escolta'm, tio, això no ho podem... Mira, aquí la veiem, tenim una foto d'ella. És guapíssima, eh? I, no, o sigui, els dos sou, crec, una de les parelles més guapes que jo he vist a la vida real i a les xarxes socials. Bueno, és que els fills... Els fills que sortiran d'aquí? Dioses. A veure, a veure. Joder, bebé. Sí. Què t'ha portat a tu, ella? No sé, és que ella és una... És més jove que jo, ¿vale? Però sí? Les idees les té molt clares i... Sí. No sé, és molt madura. Vale. Que guai. I no sé, m'ajuden bastant a mi. I t'aporta com a estabilitat. Sí, sí, estabilitat, sobretot. Que bé. Que et solo això. Mira, és que hi ha vegades que pensem moltíssimes vegades en, buah, tio, el meu àngel de la guarda, no?, és tal persona, que tal, pues, el meu avi, no?, la meva àvia, que va morir i tal. I és que a vegades no saps com et va la vida, que de cop i volta la vida et planta davant, el teu àngel de la guarda, en aquell moment, en aquella situació, en aquell, no sé. Sí, sempre em diu el que no vull sentir, m'ho diu. Que guai. Mira. El que no te mole, pum. Sí, sí, És una tia amb caràcter. Ja portem 4 anys, quasi. Hòstia, que maco, fa moltíssim. Jo pensava que portaríeu menys. Sí, 4. I quins signes del zodiac sou cadascú? Jo i horòscop. No, no te gusten nada. Jo soc Capricorn i ella és Piscis. Que fort, que fortíssim això, És que diuen que els Capris i els Piscis van bé, però realment entre ells practiquen una cosa, si estan ficats a la feina, que es diu arribismo. Tipo, en plan, que competeixen massa per que un sigui millor que l'altre, saps? A vegades. No sé, jo i a segons... Això no deu passar, no? No sé, jo no crec en això. Millor, no, millor, perquè si no, una complicació un món, més un a la vida. És un món, això, l'horòscopo i tot això. Que cadascú cregui en el que li doni la gana i aprendre pel llac. Escolta'm, Wiz, tenim tants seguidors, et passa molt que et deuen conèixer pel carrer, postant-se com no? Sí, em demanen fotos, ara. Ai, però, sí, guai! Però a mi no em sembla tant, això dels 300.000, al TikTok per mi no és molt. No? No, perquè jo he vist molta gent amb... Milions. Sí, milions. Però... Jo crec que, mira, avui és dia... Què dia és avui? 22. Jo crec que d'aquí al febrer o així tinc mig milió. Jo crec, mig... Sí, sí. Olé! Hay que ser ambiciós. Exactament. Digues que sí, tio. Escolta'm, aquesta és l'actitud. Sí, sí. Doncs sí, segurament. Jo crec que sí, jo crec. I quan et demanen les fotos que et diuen, buah, tio, Wiz. Eres el TikTok, eres el TikTok. Jo, sí. Però coneixen el teu nom i llavors et demanen la foto. I què fan amb elles? Les postegen a les seus... No les postegen. És que em passa el mateix. Et passa. Se les queden a la galeria, què fan? No sé què fan amb les fotos, de veritat. I fa un mes o així vaig estar a Madrid, també, i vaig estar per al Parc de Retiro, sí? I també em va reconèixer. Jo pensava que només era aquí, a Barcelona. Que fort. Però a Madrid també. Tio, és que a tu et deuen mirar a nivell no només nacional, sinó internacional. Clar, perquè total. Sí, com barrejo bastants. Òbviament, accents, cultures, accents, sí, tal. Exacte. Però tu quan fas l'accent musulmà, real... Bueno, marroquí. Marroquí, perdó. Sí. L'accent marroquí, a tu, tu saps? Sí, jo parlo marroquí. Ah, coño, tio, vale. És que Darija, jo he pensat... Darija es diu. Ah, una mica. Que és que fort, he parat amb molts marroquís. Vale, la vida. És que per això ho fas també. Jo em poso a imitar això, bueno, ho faria com un quadre. I em crida molt l'atenció també que tenim una cosa en comú,
que és que els dos som de Mataró. Ja, però... I no t'he vist mai. Tampoc, on a quin barri vius? A Cerdanyola. Ah, vale. I tu? Al centre. Al centre, no? Vale. Sí. Tens cara de centre. Sincerament, tens cara de centre. Els prejudicis i les aparences, que no enganyen, Bertaró, que... Jo pensava... Jo deia, aquesta és de centre. Segur. No, és que la veritat és que... És bo dolent, això. És bo, ho suposo, no? Ha costat més, vull dir, se'ns demanen per aquí. No, tranqui. Ai, que bo. Bueno, tenim alguna cosa compartida a Mataró? Hi ha alguna cosa molt típica que us representi els dos alhora? Bueno, és que ella és del centre, jo sóc de Cerdanyola. És que són mons oposats, sí, són molt diferents. Sí, és molt diferent. Però bueno, mira. Però jo he parat al centre, eh? A la Riera. Què? Jo parava ah, allà. Ah, vale. Sí, és que jo... T'has mogut moltíssim per la teva ciutat. Sí, sí, sí. I has fet vida de carrer amb els teus col·legues per la ciutat. Sí, home, sí, que sí. Les ciutats, tio, s'han de recórrer, s'ha de fer correbar. Doncs sí, la veritat. S'ha de viure, tio. Mataró és molt gran. La gent es pensa que Mataró és petita, però és que és una ciutat gran. És gran. Enorme, sí. Si som 220.000 habitants. És molt gran. Que, per cert, ho ens vivies a Premià, sí, pot de ser? Petit, sí, com ho sabeu tot això? Tio, home, busquem informació teva. Sisplau, som periodistes. No, som la NASA. Uau, sí, jo vivia a Premià. Ho vas dir en una entrevista. Ah, però no me'n recordo. Sí, tio. Quina entrevista? Una. La que importa és aquesta. La sí, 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 aquesta és la que importa. Sí. Escolta'm, Luis, tu també ets molt reconegut per fer pops en català. A nosaltres sí. Això ens ha robat el cor, també a casa nostra. Sí. I és que en tenim un que ens agrada moltíssim. És mare catalana versus mare africana. Aquest és... Déu-n'hi-do, quin sol que fa, eh? Soc jo la mare d'en Xavier, Maria. Mira, estic aquí per pagar uns rebuts que m'ha dit en Xavier que vol que el pagui ja, per treure-s'ho de sobre, vale? El rebut del gener, de desembre i de novembre, vale? Ens ho volem treure de sobre ja. També vull pagar l'esplai, una excursió que té en Xavier d'aquí dues setmanes, vale? Que m'ha deixat un WhatsApp, que no m'oblidi, eh? I també vull saber quan fem una reunió als pares, eh? De l'AMPA. La reunió dels pares de l'AMPA. Per saber com, aviam com van els nois, vale? Llavors, et faig una transferència o et faig un bisum? El que et vagi millor, vale? Maria? Bisum? Vale. Adéu-siau. I ara l'africano. Sí, jo soy la madre de Seco. Ui, aviam què diu. La perruca fora. És que és molt bon. És el toc. La perruca és el fucking toc. Agua, luz, factura. Vosotros pensa, nosotros caca la dinero. ¿Eh? Vosotros pensa, nosotros coge la dinero la árbol. ¿Eh? Un cursión, un spray, un recibo, un merda. ¿Eh? Un merda. Yo pide la beca, beca no quiere venir. Ahora tú vienes con otro recibo, no va a pagar. L'accent és no que puede, no puede, dale. No puede. És que ens no ha passat, això m'ha passat. No, no, t'ha passat, eh? Preguntar. Ah, no, hòstia. De vegades et bases en experiències pròpies, en experiències dels teus amics? Quasi totes són experiències pròpies. I això quan et va passar i on et va passar? De petit. Però i... Llavors estaves imitant a la teva mare? A la mare, clar. Què dius, clar que tio? Sí, m'ha passat. Què estic fort. Suant i tot. Estic suant una mica perquè em fa una mica de vergonya mirar els meus vídeos. Ai, és normal, no et preocupis. Em poso nerviós, no m'agrada mirar-ho. Què va, a nosaltres ens encanta. I amb això ens sorgeix una pregunta i és que, clar, per exemple, tu això sí que ho pots fer perquè tu realment tens la teva mare, que és africana, clar. Ara mateix. Si nosaltres ho féssim, buah, seria extremadament ofensiu. Sí, penses sí, això, sí. Oi que sí? Sí, jo penso. Vale, explica'ns quin és el límit per segons qui i per què. Mira, jo... Ara, com ho puc respondre, això? No, però està guai, perquè volem el teu, mira, jo, el teu jo testimoni. Jo faig vídeos de diferents religions, bueno, cultures. Cultures, sí. Però mai em fico amb, no sé, amb la religió o coses així. No. Jo només faig coses quotidianes sí. I ja està, no passo ningú una barrera. Molt ja bé. Està. Vale, el límit, és que no sé... És que no podríeu fer-ho vosaltres. Jo, és que jo crec que seria una falta de respecte. No? Estaria lleig, seria eh? Completament, perquè és una cosa que nosaltres no hem viscut, no que ens basaríem en estereotips. Clar, sí. Però si feu una cosa com aquesta, no passa res. Clar. O sigui, és humor. Clar. És humor, saps? Clar. És que tal qual. Però a nosaltres ens cridava l'atenció, tipus això, com que tu ho pots fer, ens preguntàvem... Tots són flors i violes a les xarxes socials o t'ha caigut algun tipus de hate sí, o discriminació o sí, racialització caigut. O, jo sí. Què sé, o catalanofòbia? O t'ha caigut alguna cosa? No. Però a vegades els gitanos
Sí? S'emprenyen una mica, no, no els agrada. Perquè jo abans feia vídeos que eren una mica... Més durs. Sí, eren més durs. Sí. Vas fer dos, que no, no els va agradar. Més poca no. vergonya, eh? Sí. Estaves d'un poca sí, vergonya sí. bastant heavy. Sí. Més liante, més clar, perles. Exacte. Sí, però... I què t'han dit? No, m'han dit que no tots els gitanos som així. Bueno, salut. Mira, però t'ho van dir bé. Gràcies. Sí, sí, no tots els gitanos som així, vale, pum. I vaig dir, vale, és que no mola, és verdad. Que fort, clar. I jo mateix, l'altre dia, fa molt poc això, eh? Fa, nada, quatre dies o així. Vaig fer un vídeo... perquè jo a casa, de petit, vaig dir un dia, vaig dir... Feliz Navidad, me gusta la Navidad. I la meva gran va dir... nosotros somos musulmanes. Sí. O sea... ¿Cómo te puede gustar la Navidad, no? Bien, pero que nosotros somos musulmanes. En casa, Navidad no hay. ¿Vale? I vaig intentar fer un vídeo, vaig fer un vídeo... Sí. Dient madre musulmana, o sea, madre marroquí i madre gambiana. Clar. Vaig fer la mescla d'aquestes dues. Vaig fer el vídeo, però vaig sentir com que m'estava ficant amb la religió cristiana. Hòstia! I vaig dir, no, Wiz, bórralo, ho vaig borrar, perquè jo sento que si fan això amb el ramadan... Sí, et sentiries malament. Em sentiria malament i vaig pensar, no, no, bórralo. S'estava fent viral, i vaig dir, no, bórralo, bórralo. M'encanta que ens ho hagis explicat. No. Bueno, és que al final és conscienciar-te de lo que estàs fent, en quina plataforma ho estàs fent, també com pot afectar... Sí, això arriba a molta gent ara. Que fort. I has de pensar. Està molt guai saber quina és la línia, quin és el límit. Sí, el límit, sí. Loft, amb Xènia Casado i Berta Roca. Aquí en parlem amb el Wiz a nivell off-antena aquí entre bambalines i ens interessàvem per què va passar realment amb aquelles perlites, perquè s'autoanomena a ell el Perla. Aviam, tenim una anècdota i anem a contrastar amb una altra superestrella aquesta anècdota, perquè es veu que les estrelles fan el següent. Què va passar, Wiz? Vale, fa ja 4 anys, vale? Fa 4 anys. 2018. Sí, ens remuntem al 2018. Vale, jo anava con los colegas. ¿Vale? A ver, què passa? Estàvem pel barri, sí. Vale? I jo volia conduir. Tu volies conduir, volies volia provar. Sí. Però tenies cotxe o carnet? Cap ni de les cap, ni cotxe ni carnet. Ni cotxe ni carnet. El cotxe estava, el carnet no. Vale, vale, okay. Vas agafar el cotxe del col·lega, sí. Per al barri, bim-bam. Bim-bam. Vale? I passa una patrulla de Mossos d'Esquadra. No, bebé, no, no, tio, però... tot malament. Tio. Sí, sí, passa la patrulla i jo era un xulo en aquell temps. Sí? Vaig agafar el mòbil i vaig dir, mira los feos estos, mira los. No! I ho vaig penjar. Vale, ho vaig penjar, una story. Story, eh? Pum. El dia següent venen les secretes a casa. No! Sí, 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 em diuen, oye, ¿nos puedes dar el DNI, por favor? No! Jo, el DNI para qué? Me dice, tú danos el DNI y ya está. Li dono el DNI, mira... Tu no tens carnet de conducir. No! Sí, sí, així. Quina por, no, que sapiguessin. Sí, sí, ja sabien qui sóc jo i tot això. Hòstia, no. Em van dir, no tens carnet de conducir, eres influencer, però en aquell temps jo tenia 4.000 seguidors. Què dius? Sí, sí, em van dir, tienes 4.000 seguidores en Instagram, no puedes hacer esto. Hola! És que per què ho vas fer? Perquè sí, perquè era un tonto. Per què? Sí. Fort aplaudiment per la Perla reformada, sí, la sí. Perla reformada. Perquè, com ens ha dit abans, diu, jo abans era un perla, però ja no repeteixo absolutament res. No, no. Jo només et dono l'aplaudiment per com has canviat de ser maleante a la persona que ets avui dia, que no s'atreveix a fer... Bueno, ni a matar una mosqueta, tio. No. L'aplaudiment va per això i ens alegrem moltíssim, perquè tenia vergonya abans. No, no sé si dir-ho, no sé si dir-ho. Tio, escolta'm una cosa. Tu estàs explicant aquí el Love, vale, això? Sí. Però és que Batgial se'n va anar a la Resistència i en Broncano li va deixar caure. No, no, és que jo he conducido sin carnet. I després veiem a Batgial fer la cançó de Sin Carnet, que són aquí, que flipes. És que és boníssim. És molt fort. Serà casualitat que les estrelles condueixen sense carnet? Esperem que no, no ho feu a casa, no ho feu a casa. Però és una anècdota que compartiu amb la Batgial. Això està bastant guapo, compartir alguna cosa amb la Batgial, que no... Sí, sí. Però et van posar alguna multa? Clar que sí. De diners? Òbviament. No sé quan era exactament, perquè jo no treballava, vale? Vale. I vaig dir, no la vaig a pagar, no la vaig a pagar. I ara, a dia d'avui, estic fent hores a la comunitat. O sigui, el consell és, paga la multa... Paga la multa i... I calla ja. I a tomar por culo. I oblida't i no ho facis mai més, esclar. Però veus, aquí està. Molt bé, tio. Per no repetir els errors del passat, som persones, ens equivoquem. Exacte. Escolta'm, què més et volíem preguntar? Vale, així, pregunta ràpida. Quins vídeos tenen més flow per tu, els que fas en català o en castellà? Els dos. Tipo, en plan, quin té millor rebuda? M'agrada molt el de català. Sí. Saps què passa? Que molta gent no parla català, només aquí a Catalunya. Ah, bé, clar. Però es pega bastant el vídeo.
Bueno, sí, perquè som tenim aquest element friki a Catalunya, sí, que ens fa molta gràcia, això. Exacte. I ho peten molt. Sí, sí, ho peten. En canvi, en castellà, com que ho fa tanta gent, potser ho peta menys, però en català, sí, és que no sé, és que fas molta gràcia. A mi també em fa molta gràcia. Moltes gràcies. Llavors, és el que hi ha. És el que toca. Volíem també parlar, a part de les teves xarxes socials, sobre la teva família, sobre els teus contactes, la teva gent més propera. I és que en una entrevista explicaves que amb els teus pares hi ha una espècie de falta de comunicació. Sí. I que et costa dir-los t'estimo. Creus que és una cosa vostra com a família? Sí, és una cosa... És que, sí, els pares africans són una mica freds. Més freds, oh, ho notes, sí, eh? Però ja no tant, eh? Jo ara agafo la meva mare, li dono un petó, li dic te quiero, mama, negra, li dic negra. Sí. Al meu pare li dic negrito. Sí, sí, sí. Que guai. En quin idioma parleu a casa? A castellà i mandinga. Mandinga? Sí, jo soc bona mandinga. Hòstia, tio, sí, ara entenc llavors la cançó Kikiribu, mandinga, kikiribu. És una cançó cubana, tio, meravellosa. Sí. Bé. Hòstia, que fort. I podries parlar una mica perquè nosaltres veiéssim? Sí, sí. Mai l'he escoltat en directe, tio. Què vols que et digui? Qualsevol cosa, per exemple... Estic aquí a l'ICAT. Sí, sí, sí. Vale, en té un molt l'àmbit, tio. O sigui, soc en Mohamed Lamin. Sí. I en té Villang, estic aquí, sí, a l'ICAT. En té Villang, ICAT, le cono. Yes, no, tio, aquí políglotes, tio. Total, m'encanta. Buah, a mi em flipa perquè, joder, ara tinc enveja. Perquè saps tants idiomes que és que això et pot portar arreu del món. Ja. I nosaltres sabem que t'encanta viatjar. Sí. Vale, veiem fotos també teves amb la Maika, li doneu moltíssima canya. Això és del vostre últim viatge, també, sí, al Marroc. Tens pensats més viatges? Sí, què va ser, sí, el més, sí, especial d'aquí? Explica'ns una mica la teva viatge, vida. Aquest viatge va ser molt guai. Sí, eh? Sí, sí. Era el meu segon cop al Marroc, però la Maika era la seva primera vegada i... Hola. Molt guai, molt guai. I també vau anar a Viena o vas anar tu no, sense sol, ella? Sí, ah, sí, vale, amb amics. Sí, vaig anar a Viena. Però Viena no em va agradar molt, no eh? No et va molar? Què va no passar va que no et molt va molar? Racisme. Hola, loco, tio, en sèrio, és que... tio? Sí. Amb l'europeïtzats que estem tots, tio, en sèrio? Sí. A Viena. I què a et va Viena passar? L'anècdota quina és? La vaig penjar al TikTok. Sí. Em miraven malament. No era paranoia, no. A tu et miraven malament, sí, miraven i els teus col·legues també. Sí, no, per a mi més, jo era l'únic negre. Hòstia puta, jo era l'únic negre. Això és molt fort, tio. Sí. I me recordo que un dia estàvem fent un planning pel dia següent. Sí. Volíem anar a Eslovàquia. Vale, ah, sí, super. Vale, sí. I li estàvem explicant al taxista que el dia següent volíem anar a Eslovàquia, vale? I jo estava assegut a darrere, sí, del taxi, i el taxista agafa el... retrovisor, com es diu en català? Sí, el retrovisor. El retrovisor, sí, vale? El mira així i em senyala a mi. I em fa, tu no. Oh, dic, ¿por qué? I me dice, no, tu no vayas. Me dice, ¿por qué? I em fa així. Oh, I no fotis. Sí, li digo, ¿qué pasa? I me dice, no le gustan los negros a la gente de Eslovaquia. ¿En serio? Sí, sí, sí. I vas anar finalment o...? No vaig anar, sí, perquè volíem... Et va entrar por? No, mai. Por no. Però no volíem conflicte, no volíem problemes. I van dir, va, nos quedamos aquí, mañana nos vamos, da igual. Hòstia, ens quedava tio un dia i volíem aprofitar que Eslovàquia de Viena estava una hora, sí, només. Doncs pues em sap greu, carinyo, la veritat. Que hagis de patir aquestes putes merdes, tio, em sap supergreu. Yeah. Algun dia canviarà perquè nosaltres posarem tots el nostre granet, sí, de sorra perquè això canviï, loco. Sí. És que ja no pot ser, o sigui, això és educacional, des de petit. Des de petit. T'eduquen i punt. Això és a casa. Que fort, nen. I jo també tinc una pregunta, que és que molta gent racialitzada a Catalunya, sí, veu que quan s'acosten a ella es refereixen en castellà perquè es pensen que no saben parlar català. Ah. A tu et passa? O sigui, et passa que et parlen en castellà com a primera llengua? Sí, bueno, a mi sí, sí, em passa. Però tu també, la teva primera llengua, quan t'adreces als teus col·legues, sí que és el castellà, no? En aquest cas. Sí. Llavors sí que és cert que, joder, ens passa a tothom... No ho trobes per com la gent et saluda a vegades? Hola o hola? No. A mi em passa, tio, que a mi em dona la sensació de que, segons l'hola de la persona, vaig cap a un idioma o vaig cap a un altre. És com si em saludessin amb hi o hello, saps? Sí. Diria, ai, nice to meet you, saps? Però perquè em sortiria solíssim, saps? Sí. No sé, a vegades potser això també. No sé què dir, saps? No sé. Tio, escolta'm, tu que parles tants idiomes, que també viatges, què has estudiat? Perquè jo et posaria, sincerament, a una carrera tipus turisme, no, saps? Jo tinc l'ESO. Sí? Sí. Un grau mig d'administració. Sí? Businessman, eh? Sí, bueno. I no em dedico a això. No. I també vaig estar a Anglaterra, perquè tinc família allà, sí. Ah, sí? A l'entrevista vas dir que no ho vas passar gaire bé, no? No m'agrada. És que jo només... Ara vaig dos, tres dies i torno.
I per què no et va agradar? Què va passar? On estaves? A Nottingham. Ai, sí, vaig estar 7 mesos treballant i tal, aprenent l'idioma. Sí? I ja està, ja vaig tornar i aquí estic bé. Estic llavors, molt bé aquí. També parles anglès? Perfectament. Joder, tio, quants idiomes parles? Exacte, quins idiomes saps? No sé, uns quants. Català, castellà? Sí. Català, castellà, anglès. Gambià, que Mandinga. Mandinga. Una mica de Darija. Una mica de Darija? Sí, el... També marroquí? És el marroquí. És el marroquí, Darija. Sí, i quin més? És que... No, ja està, eh? Només 5 idiomes, et sembla poc? El francès, també. Entens el francès? El vull aprendre una mica i el sé una mica, ja. Tinc 6 idiomes, o sigui, 5 idiomes, bé, i el 6è, en camí, en curs. En camí. És molt fort, tio. Sí. Tu et podries dedicar el que et doni la gana, la veritat, i jo crec que a partir del TikTok sí que et tornaràs una miqueta business man. Sí, t'està donant ja... Sí, hi ha un ventall d'oportunitats al TikTok. Però cobres diners, has fet campanyes sí, ja pagades. Ara mateix estic fent col·laboracions. Sí? Sí, em pagant. Però, no, però no he fet moltes, he fet 2 o 3. Però doncs en podries fer moltes més, eh? Bueno... Amb la de seguidors que tens i les bones visites. Ja. A partir d'aquí apareixeran moltíssimes més. El tenim aquí a casa, tio. Està motivat, igual que nosaltres ho estem, perquè tenim un joc preparat per tu, Wist. Vale. I és que tenim dues tasses. En una tenim personatges i en una altra tenim situacions. Vale. Els personatges sempre seran els teus personatges i les situacions seran les que nosaltres ens inventem que siguin. Exacte. Vale. Així que has d'agafar un paperet de cada una de les tasses i comença el joc. El pof, hauràs de fer un pof en directe, bàsicament. Vale. A veure. Què diu? Padre gitano. Padre gitano? I la situació? Aquesta, la situació. He agafat 2. Ha vingut a renovar el DNI, però s'ha deixat la foto de carnet. Vale, doncs ara... Vale. Com actuaria un pare gitano en aquesta situació? Vale, Bueno, si vols ja et sents malament i vols agafar un altre paper perquè has dit potser et cau més hate amb els pares, saps? Amb els pares gitanos. No, perquè no diré res. Ah, cap endavant, cap endavant! Aquí el tenim, el Wist. Padre gitano, ha vingut a renovar el DNI, però s'ha deixat la foto. Vale, vosaltres sou les treballadores? Sí, som les treballadores. Hola, què tal? Bon dia. Muy bien, ¿qué te pasa, Xela? ¿Qué te pasa, Xela? Que me he dejado la foto, no hi dicen, ¿no? Doncs no pots renovar el DNI. Escúchame, que yo no hablo catalán, ¿eh? A mí me hablan castellano. Vale, te digo que no puedes renovar el DNI. ¿Pero por qué? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa conmigo? ¿Qué te pasa, Isela? Necesitamos una foto. Espérate, que voy a llamar al Dani, a ver si me puede pasar la foto. ¿La puedo enseñar de WhatsApp? No, no, la tienes ¿Cómo que la H, tienes de verdad, que traer. ¿Eh? Ahí hay una oficina y te puedes hacer una foto. ¿Pero tú te crees que yo vaya a la oficina, Brune? Lo tienes no que puedo. Hacer. ¿Final? No ¡final! Amb això ho tindríem. Primera situació i primer personatge. Ara, segona situació, segon personatge. M'encanta que m'ha posat molt en el paper. Berta, t'has posat molt en el paper, ho has fet increïble. No, ho has fet millor que jo. No, tu ho fas increïble, però la Berta s'ha posat molt bé en el paper. Vale. Què més tenim, Wist? Ara fem una altra. A veure. Padre marroquí. Pare marroquí a la situació de... Aquest m'agrada molt. Pregunta a la caixa del supermercat on pot trobar menjar per a vegans pel seu fill. Per veganos, eh? Menjar per vegans. Ok. Tot la caixera del supermercat, Berta. I la impro comença en 3, 2, 1, ja. Salamu alaikum. Hola. Hola. Yo estaba buscando comida para manar, como se dice, vegano, de árboles. Vegano, vale. Mira. ¿Dónde está? En el tercer pasillo, a la derecha. ¿Tercero derecho? Sí. Usafi, ¿cuánto vale? Shal, ¿cuánto...? Flux, es caro ya, es caro, ¿eh? Depende, hay cosas baratas y cosas caras. ¿Seguro, eh? Sí. Safi, yo voy a buscarlo, de verdad, ay, gracias. En el mes. ¿El troba o no el troba? ¡El troba! ¡Molt bé! L'ha trobat! Ho ha fet molt bé! Home, clar, és que cabron, és que tu parles tots aquests idiomes, sí. Llavors per tu és facilíssim. Sí. Vale, i tenim l'últim, que és, si no vaig errada, mare colombiana, que és el que et tocarà. Vale. Fent què? A veure. I va a la psicòloga perquè té insomni. Hòstia, vale. Va a la psicòloga perquè té insomni. Vale. Vuit problemes converteix en una mare colombiana i comença la impro en 3, 2, 1, ja. Què te passa? ¿Cuál es tu problema? Ve a escucharme lo que te voy a decir. Es que no puedo dormir. Vale. ¿Cuántas horas has dormido hoy? Ah, mucha vida triste la mía. Me dormí como 5 horitas.
5 horas, no pasa nada, está bien. Hoy te tienes que tomar una tila antes de ir a dormir. Ah, no jodas. No puedo tomar tila, hombre. ¿Por qué no? Porque es que mi marido no me deja. Vale. ¿Entens el català? ¿Català? Sí. ¿Ese qué idioma es? De gringos, ¿cierto? De gringos. Jodas. Insomni. El que et passa és insomni. Escúchame lo que te voy a decir. Yo no entiendo català, hombre. No, ¿cómo quieres que hable catalán? No jodas. No, no, jodas. No et puc atendre. Ho has fet molt bé! Me voy. Molt pot atendre, perquè t'imagines? No han entès absolutament res. No han entès els dos absolutament res. Se fue i nosaltres volem que et quedis per sempre. Luis, només et volem preguntar l'última cosa. Ho has passat bé? Molt bé, molt bé. Has estat molt bé, a gustet, aquí, amb el tal, amb el Joquet. Superbé, sí. T'estimem, ens encanta el teu contingut. Sempre fent-nos riure a tots i totes. Les úniques persones que poden fer aquestes coses ens han quedat clar que nosaltres no les podríem fer mai dels mais, perquè sí que és cert que passaríem una línia que no volem toquetejar. Així que, tio, que tinguis molt d'èxit, que tinguis moltíssims més, no sé, projectes, i que tornis aquí per explicar-nos-els. Sí, i tornaré, vull tornar, Vinga. Quan tinguis 500.000, tornes, Torno. Vinga. Decidit, ja està. Que fort. Vale, que sapigueu, tios i ties, que... Espera, encara tenim una coseta més per dir-li al Luis. En res, comencem la crida a la segona hora, i és que avui estem parlant de la paraula catalana que us agradi més i per què. Quina és la teva, Luis, abans de marxar? Paraula catalana, que més m'agradi? Sí, i per què? M'empanadeixo. M'empanadeixo, per què? Em fa gràcia, no sé. Sí, és que sona de riure, en veritat. Em fa molta gràcia, m'empanadeixo molt. Emparadir-se de... tio, t'empanadeixes d'alguna cosa? No. Clar que no, mira cap endavant. Ni de 100 perles ni de res. No. Ja ni me'n recordava d'això. Aquestes situacions són bones. Són boníssimes. Sí, sí. Fort aplaudiment pel Luis, aquí el tenim amb nosaltres. Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Loftis? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621 24 45 05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.